El retrat... No ho sé. Luca, marxem. No sigui ruca. Quina dona més increïble. Au, Francesca, no t'imaginis coses. Coyote no estava pas enverinat, veus? Respiro i parlo. Mireu quins vestits antics. Veniu. No, m'estimo més acabar-me el te. I la Francesca també. Oi que sí? No t'amoïnis, dona. No passa res. Luisa! Luisa! El crit ha vingut d'aquesta banda. Luisa! Luisa, Luisa, sisplau, vine aquí, tinc por. No t'apartis de mi. També tens por, tu. Luisa! Oh! A qui cridaven? La Luisa ha desaparegut. Ha fet un crit i després... Però si era aquí, no pot haver desaparegut. Aquest castell és un laberint de corredors. No s'amoïnin, sisplau, es deu haver perdut. Busquem-la, doncs. Cridaré en Herman. Luisa! He sentit que em cridàveu, però no trobava el camí per tornar. El que m'imaginava. Els seus amics estaven preocupats. Em sap greu. Perdoneu-me. Anem, Esbatet. Espero veure'ls un altre dia. Gràcies. Doncs ja tornarem. Seran benvinguts. M'agraden els joves d'esperit. Sisplau, torna aquesta nit. T'estaré esperant. Et necessito. T'espero.
Quina carrossa més estranya. I el cotxer anava amb capa. Ara has entrat al meu món i t'hi quedaràs per sempre, per tota l'eternitat. Vine amb mi. Et necessito. Vine amb mi, et duré al meu castell. Aquesta nit seràs la meva núvia, serà la nostra primera nit. Fica't al teu taüt, amb ell et duré al meu regne. Viuràs per sempre més. Aquesta vegada moriràs per no tornar-te a despertar. Perquè jo sol he de continuar sent el senyor del meu món. Ara ens escalfarem. I podem fer un mos abans d'anar a dormir. Jo no tinc gana. Doncs jo no diria pas que no amb entrepà. Estic cansada. Fins demà. Luisa. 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 Que us heu barallat. Vaig a veure què fa. Em penso que no es troba bé. Tothom m'abandona. El senyoret Giorgio l'esperava. És a la biblioteca. Em sembla que s'ha dormit a la butaca. Entesos, ja se'n pot anar a dormir. Bona nit. Bona nit, Luca. Bona nit. Luisa, què vols? Doncs parlar una mica amb tu abans d'anar a dormir. Què tens? Un mal de cap Terrible. Estàs estranya. Tot el que vulguis, però, sisplau, deixa'm en pau. Ja ho entenc. Esperes en Giorgio. Mira que ets pesada. T'ho he de posar per escrit? Per fer-te entendre que vull estar sola? Necessito estar a les fosques, em fan mal els ulls, el cap, tot. Adéu. Però què tens? Au, marxa. Adéu.
Encara està llevada? No ha vist ningú al jardí? La meva ombra. Si vol venir a fer un tomb, baixi i caminarem una mica. Avui no. Gràcies. Comtessa, T'esperava. hi ha un bon tros. Es triga una estona. Perdona. No em fa res. Esperar quan desitjo una cosa. I a més, es podria dir que la meva vida ha sigut una espera a vegades dolorosa. Em feia l'efecte que eres feliç en aquest castell, com una reina. I ara em dius que no. Amb un criat que és el meu amo? No t'entenc. Sóc presonera d'un monstre que té passió per esclavitzar, encara que es faci passar per criat. He estat esperant un home, un que tingués coratge per endur-se'm lluny d'aquí. Has arribat tu i ets com l'home en què havia somiat tantes vegades. Mira'm als ulls i digue'm que sí, que m'alliberaràs d'aquesta esclavitud. Jo et trauré d'aquí. No t'amoïnis. Tinc por d'ell. M'hi enfrontaré. Ajuda'm, sisplau, ajuda. Just a temps. No pots enfrontar en Herman. Ara no, ja et diré quan has de tornar. Ara no, més tant. Li fa res anar-se'n? Més tant. Vés-te'n, sisplau. Jo i només jo t'estic destinat. Seré teu per sempre, perquè tot el que sóc jo és teu.